Bon dia des del cau de les Ramores. Així estem a la Corbella, que hi ha més brossa que el pal d'un galliner. Mireu les oliveres, ja està escombrant la floreta, veieu? Enguany, si no passa res, podria ser any d'oliva, però de l'oli ja diuen que no digues oliva és que no estiga davall la viga. Això deien antigament, igual que el blat, no digues blat fins que no estigui en el sac i ben lligat. Sabidoria popular, mireu, i que està més tancadeta el borronet, i està però impressionant, mireu ahí, mira com va soltant. Això es diu escombrar, el raïm també escombra, que el tinc així darrere, mireu la vinyeta com la tinc també. Vull fer-la en forma de creu, però és que no tinc, estic en els ciprerets i tot el rotllo, mireu ahí els raïmets, no sé si ho podreu apreciar ahí, veu? Sí, ahí està, que la tallaré. Este és el valencí blanc, de taula de tota la vida, i estos ja són vinaters. Que si el macabeu, mira, el macabeu ja està, ja és comprat, mira, això ja és comprat. Jo tinc, veieu, brutal. Oliveres, la brossa per ell emprenyant, no hi ha manera, tu. Si per ells ben recurtat, m'ha costat tot l'hivern i encara no ho he acabat, que ja. Però així també vos mostre ara, estic fent la taula de les tomaqueres, no com l'any passat, vaig tindre la tuta i rotllos d'estos. Ara l'ha feta més, la taula estic fent-la més ampla, no estiguen tan espesses, ho diré, tan espesses, que córrega millor l'aire, i ho he fet, mireu quin brossega, mireu ahí. En això, no he pogut llaurar en la muleta xicoteta, que ja ho sabeu, perquè venir la moscatell, això és el moscatell, veieu, com està. I en fi, això és el que estic fent. El blat que està meravellós, mireu com està de guai, tio, és que està brutal. Jo ja no veig per ahir blats tan alt, una palleta a la palla tan alta, la canya. Per això, mireu la taula, estic fent en construcció tradicional de sempre, de barraca que diuen, i com no puc llaurar, ho he fet, no volia fer-ho tampoc amb la forca de 2 mànecs, perquè és que un faenón que el Déu, i al final he optat per fer-ho pels ganxos, el pur clot i la tomaquera. Mireu, per exemple, ahir, ara que es veurà bé on estic, ahir no ho veurà, hi ha la primera de me, això d'ací, el que he fet, i el goteig, i això, i li he posat la brossa, que jo en tinc així de brossa per castic, que si això foren diners, posades pegant cabotades, i dic, sí, si no faig amb ella, perquè no puc amb ella, li trauré profit. I quin és el profit? Pues això, fer-la servir per a que li aguante la humitat ahir, quan pega el sol, que la humitat una volta regat, que no seque en seguida, li aguanta la humitat, li aguanta la frescor per baix, també la tapa bé i tot aquesta radiació forta del sol, en fi. I això, i el que he fet així és deixar un cavalló i mig, en tinc 3 clots encara per fer, però d'un cultiu, d'un conreu diferent, justament per a evitar les que diem, invasions d'històries rares, en aquest cas la tuta o el que sigui. Mira, això és tabac que el vaig poder fer germinar, i ser més xicotet, i així ja no me'n recorde què nassos és, que això m'ho van donar des del col·lectiu Arrea, l'associació Arrea, d'Alfafara, del comtat, i bueno, tots els llocs, més tabac, l'alzina, i bueno, ahir això, i ahir així. I enmig, per tant, aquest sol que es queda enmig, ja quedaria aquesta taula, i així tinc aquesta taula d'ahir, les tomaqueres, que així són de rosa alfafara, del terreny, ahir de la pera, i tot això, i després ja tenim aquestes d'ací, que és el mateix.
farem ahir, enmig de l'alfals, li donaré hidrogen i en pau, posant-li ahir fem, i això és del meu planter. Estes són de la pera, el planteré, vaig treure jo, i aquelles d'allà ja són els tradicionals valencianes, de menjar, en fi, això que vas a guardar, està xula, me la guarde, i tal, i no ho sé jo, esperé. I això, que moga, no ho sé, veurem. Vull que moga, que agarre bé. I ja que estic així, hòstia, pues, estan revoltejant no sé, tocant les hores, no, les hores serà migdia, el campanar de Turball. I estic així, us ho mostre també, hòstia, espera un moment, això, mira. Així tenia el favar, que ja ho sabeu, l'hortet medicinal, estava de puta mare, encara que també ho he tapat amb brossa. Mireu ahir la seva, aquesta que vaig deixar de llavor, està ja a punt, al terrès, bledes, rotllos d'estos, i els alls, que estic ja deixant-ho. Ja vaig collir estos que se'm van passar, que eren per a tendres i al final seus secs, però estic encara deixant eixos d'ahir, que ja estan, ja els deixo fet per a que vagin fent-se grossos. Però en fi, el que volia ensenyar-vos era la daxa que ja està eixint-me, la daxa blanca o el panís, com es diu també per així, i així, veieu, en secretament, que mira, als dos costats. Mira, ole, veieu, eixint-me. Recordeu, aquesta taula la vaig fer amb la forca de 2 mànecs, però clar, si tens temps, jo estic fora de temps, i per això he optat ja pels ganxos. I això és. Entonces, ara tinc més temps, sí que ho haguera fet en la forca perquè deixa bé. Mireu la taula ahir, com està eixint a trebaltar l'alfals, ahir, no ho sé, hi posaré pebreres de 4 morros, d'este bajoquí de fregir o italià que diuen, en fi. Ja veurem com omple, que si no posa res. Queradilles enguany ja no arriba, les queradilles ja va què. I això que hi ha. Bo, un dissabte més. He posat ahir un canal recomanat que es diu Huevos Eke. Ahir subscriviu-vos a aquest canal, que veureu, ensenyaran les escoles, però espectaculars. Eka. Bo, que continueu, tenim un bon cap de setmana, i així ho deixem. Anem i avant. Au!